Bones tardes. Avui des d'on volem venir a la televisió Severina una vegada més, però avui no és una vegada més habitual. Penso que és una ocasió important perquè venim a xerrar d'un tema que no és un tema menor. Venim a xerrar del poliesportiu i de tot el que ens revolta el poliesportiu. O sigui, el poliesportiu, jo abans de presentar-me a les eleccions d'aquesta legislatura, era un ciutadà més que estava veient un post de gestió municipal i, com molta de gent, el tema del poliesportiu era un tema que abans del concurs i abans de la concessió ja hi havia coses que feien sospitar, que feien olor, que se veia una connivència amb unes persones determinades. I després, quan vàrem començar a veure la realitat, què vèrem? Vèrem que hi va haver un concurs, allà on va guanyar legalment, totalment legal, una empresa que se diu Ratesport, entre quatre que se varen presentar. Però després, quan vàrem veure una mica les condicions en què aquesta concessió se donava al guanyador, que ja vàrem veure que era una concessió, ho deien clarament, escandalosa pels interessos econòmics dels cerverins. Ens va fer sospitar veure que aquesta empresa que va guanyar, el primer que va fer va ser comprar un material de segona mà a una empresa de gimnàsia de Son Cervera, allà on aquesta empresa va tancar, allà on curiosament dos membres d'aquesta empresa se varen posar a fer feina per Ratesport, varen fer feines a Ratesport, un d'ells va estar de gerent, i com que el material era de segona mà, més sospites. Aleshores, com deia antes, no era un tema menor. De fet, nosaltres on ens vàrem plantejar donar aquesta passa d'entrar una altra vegada dins la gestió, entre altres coses pel tema del poliesportiu, no només per deute acumulat amb aquests 8 anys de PSOE independents de més de 10 milions. El tema poliesportiu era una cosa per nosaltres escandalosa. Vam dir, anem a veure més a de dins si podem intentar millorar coses d'aquesta concessió de 25 anys. Aleshores, què passa? Des que estem a l'Ajuntament, en aquesta legislatura, aquests 14 o 15 mesos de legislatura, a tots els plenaris, l'oposició, el PP, més i nosaltres, on demanar coses del poliesportiu. A cada plenari de 2 mesos. A les comissions de seguiment que s'han fetes han demanat coses i hem transmès incompliments i hem comprovat incompliments greus i reiterats d'aquesta empresa. No només és que, ja ho veurem, les condicions fossin molt favorables i generoses per l'empresa. No, és que després hi ha un reglament de piscines, hi ha contractes amb dos plets de condicions que s'han de complir, i nosaltres, des del començament de la legislatura, ja hem anat dient tot això. I no s'ha obert cap expedient, no s'ha aplicat les penalitats que estableixen el mateix contracte a damunt d'aquests incompliments. No només això, sinó que l'oposició té dret a fer 3 plenaris, a demanar 3 plenaris. Bé, i varen fer ús del que la legalitat ens dona. Varen demanar dia 16 d'agost un plenari amb un punt. Intentar donar arguments clars d'incompliments perquè l'equip de govern format per PSOE independent votassin a favor d'aquesta apertura d'un expedient informatiu per poder demostrar més dins d'aquesta apertura després que efectivament hi havia d'haver penalitat damunt d'aquests incompliments. Ja sabem tots que varen votar que no. Varen votar que no. És la segona vegada que la alcaldessa Natàlia Troia, en el seu equip de govern, vota en contra de un prec de l'oposició. El primer va ser que demanàvem que els advocats de l'Ajuntament investigassin si hi havia responsabilitat penal d'Esquerra i el Bici. No demanàvem cap cosa de l'altre món. 9 a 8. Ells són 9, nosaltres som 8. No passa. Transparència, va dir el primer dia. No ho està demostrant tant com nosaltres pensam. I en aquest cas, el mateix. Voten en contra, però és que no només això. O sigui, voten en contra i en aquest plenari, a la televisió Cerverina vos permet veure de pe a pa com va anar funcionant aquest plenari i ara en xerrarem. Feia aquesta introducció perquè en altre ordre d'on tenim claríssim que hi ha arguments suficients, no només per posar penalitats que el reglament estableix i es contrata, sinó per demanar rescat. Per demanar rescat.
perquè hi ha clàusules que permeten que ells nosaltres demanar rescat. Això és un tema de 25 anys. Aleshores, nosaltres, de fet, en el programa electoral, on ja vam fer una pàgina sencera del poliesportiu, allà on dèiem un poc les condicions que ara, aniré enumerant. Quines concessions són perquè la gent que li interessa el tema pugui entendre? A més, són xifres que, evidentment, quan donen xifres, no poden dir mentides, perquè si no se mos podria denunciar. Per tant, el que estem dient són temes clarament exposats a dins els papers de l'Ajuntament. Bé, bueno, primer de tot, hem de dir que abans del concurs, 2013 abans, l'Ajuntament va fer una gran reforma de la piscina per convertir una piscina d'estiu, que era abans, en una piscina coberta. Molt bé. Ens va costar més de 2 milions d'euros aquesta reforma. Evidentment, l'empresa encara no s'havia presentat, no va pagar un duro. No va pagar un duro d'aquesta reforma. Molt bé. Aleshores, primera sorpresa de la concessió. Ens donarem compte que el guanyador, Ratesport, té una concessió legal, o tot dir legal, però de 25 anys. Però si no ha posat els dos bits de la reforma, com se li pot donar 25 anys? L'esperit de donar una concessió a llarg plaç, com a Esquitxo de Manegó, per exemple, i dic com a exemple, és que li donaren 30 anys, però se va fer un percentatge elevadíssim de la reforma a Manegó. I ara s'està corregint, perquè potser era l'altre extrem. No, no, aquí, se li donen 25 anys en el guanyador sense haver posat res de reforma. Res, me refereix de la reforma important. A més, se li dona en aquesta empresa guanyadora, perquè el concurs el duia, la piscina. Tres sales per fer esport. Tres. I la cafeteria. Això és el paquet. Sí, però si anem a veure. Però suposo que per aquest lloguer de 25 anys cada any deu haver de pagar molt de dos. I ara quedareu més informats. Aquesta empresa, l'Ajuntament, a la concessió, només va demanar que pagassin 5.800 euros cada any de cànon. Només 5.800 euros. Que després Ratesport, en el concurs, ho va augmentar un poc i paga 6.000 euros. 6.000 euros cada any són 500 euros cada mes. Doneu-vos compte, abans d'aquesta concessió, la cafeteria estava llogada uns anys a una persona de Son Cervera, ja pagava més de 600 euros cada mes. Només la cafeteria. Hi havia una empresa que duia dues sales esportives de poliesportiu, també fa uns anys, ja pagava 700 euros cada mes. I doi, nosaltres li donàvem la piscina coberta, li donàvem tres sales, li donàvem la cafeteria que actualment està cobrant més de 14.000 euros. Bé, i doi, en tot això només paga 6.000 euros a l'Ajuntament cada any. Valenta concessió del senyor Barrientos, dit del senyor Barrientos perquè era regidor d'esports, és que ha estat valid, és que té un percentatge elevat de pes específic en tot el que ens revolta, això ho sabem tots. Aleshores, què passa? I 6.000 euros cada any cobram, 500 euros cada mes, sí, però no vos ho perdigueu. Una altra perla d'aquesta concessió és que l'Ajuntament li paga a l'empresa, i no és l'empresa que té s'ocupa, és el senyor Barrientos i la senyora Natàlia i tots els que votaren a favor d'aquesta concessió generosa. Resulta que paguem el 100% del consum de l'energia elèctrica, del combustible, de l'aigua, que en càlculs aproximats cada any paguem 120.000 euros només d'energia amb aquests conceptes i cobrant 500 euros cada mes. Això és una concessió escandalosa, legal, ho torno a dir, legal, el jutge va dir, mira, m'ho heu provat per ple, però el poble va decebre. I la Batllessa ja se l'ha encarregat, ha intentat unes mots l'altre dia, només per xerrar d'incompliments. Aquest tema, aquest ple no ho vam demanar nosaltres. Se suposa que hem de poder xerrar una mica més del poliesportiu. Bé, avui a la Cerverina ho podem fer i per això ho feim. Què més? Aquest, això sí, a la concessió, en el concurs, està establert que l'empresa havia de posar aparatos perquè durant els 25 anys hi hagués una bona resposta deportiva. I obligava a que invertís 100.000 euros en equipament de material esportiu. Això està claríssim. Realitat. Quina és la realitat? La realitat és que com queda de segona mà, el senyor Barrientos, en el desembre de 2013, quan s'inaugura, com queda de segona mà, no va considerar oportú fer una valoració per a una empresa d'enginyeria a veure si realment valien els 100.000 euros, perquè si hagués estat nou de trinca i s'enduïs les factures de compra, ja està. Aleshores, què va passar? Amb aquesta concessió,
tan generosa, com he dit, ja hi va començar a haver-hi sospites, dubtes, pressions. El jutge, de fet, va demanar documentació perquè es qui va quedar segon va recórrer, que el jutge va dir, no, és legal. Sí, però ja el senyor Barrientos, al cap d'una sèrie de mesos, va ordenar una valoració a una empresa privada i que va determinar aquesta empresa privada, que aquests 100.000 euros que en teoria havien presentat en una factura no valien 100.000 euros. Aquesta empresa va dir, no, val 41.000 euros. I això ho té la validesa a damunt la taula des del primer dia ja va començar a la balda fa 15 mesos. Molt bé. Per tant, això són les condicions generals, i la validesa l'altre dia, què va dir? Justificant, bé, però hi ha altres pobles que tenen tancat, Artà, Manacor, altres llocs, però en quin cost tenim obert? Va xerrar d'Artà, avui en el diari d'aquest dia està sortint que Artà s'ha aturat Artà, però s'ha aturat per fer una reforma de 55.000 euros després de 25 anys d'un funcionament molt correcte. I diu que Artà ho tenen tancat. No, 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 Artà ha estat obert. En altres dos anys i pico i durarà això 25 anys si no fem el rescat. Molt bé, per tant, una vegada que he explicat les condicions més o manco genèriques, bàsicament, de lo que és això, ara sí que vull xerrar també del que van xerrar en el plenari, dels incompliments. No detallaré com en el plenari un per un tots els incompliments, però sí que vaig detallar, 50 deficiències que amb inspeccions de sanitat s'havien detectades. No són requeriments, com va dir la validesa de manera falsa en el ple de l'altre dia, 16 d'agost. Va dir que sanitat no havia fet expedient sancionador damunt d'aquestes deficiències, que el que havia fet és requeriments. Fals, i ho dic clarament. Avui diré fins i tot el número dels expedients sancionadors. Són deficiències greus que l'administració autonòmica en dos anys i pico ha fet inspeccions, que és el que hauríem d'haver fet nosaltres. Fer un bon organigrama de serveis municipals que supervisassen i estassen per damunt l'aigua, la legionel·losis, tot el que diuen el reglament de piscina, amb higienos sanitaris, tot això, 50 deficiències. En el ple varen dir que no, que sanitat no havia sancionat. No, no, encara no ha sancionat, però té expedients sancionadors. I no, només són requeriments. Varen minimitzar aquestes deficiències. Però després una altra cosa. I m'agradaria que la gent ho entengués. Rattersport va guanyar el concurs, entre altres coses, perquè va fer una gran aportació d'una prova que tenia 30 punts de màxim. I els tècnics dels consells que estudiaren aquestes oferiments, aquestes propostes del que farem, amb 18 carpetes, li donaren 28 punts. Molt bé, per això va guanyar. Perquè ho va oferir molt bé. Però després, l'obligació del senyor Barrientos, d'en Toni Cervera, que era el balde, d'en Natàlia, que era la regidora d'Urbanisme, i ara Batlesa i el senyor Ramon, és comprovar si realment tots aquests oferiments s'han duit a terme. En el ple van haver de sentir que el senyor Ramon Reus deia que tots aquests oferiments que Rattersport havia ofertat per guanyar el concurs no tenia 5 anys per complir-lo. Tenia 5 anys. Això és fals. És fals. El contracte el que estableix és que cada 5 anys Rattersport ha de pagar 38.000 euros més, cada 5 anys, que encara no l'han fet. Però, per suposat, hi ha incompliments que ara les llegiré, perquè aquesta empresa va oferir, i que per això va guanyar el concurs, i des del primer minut 1, des de desembre 2013, havia de tenir, per exemple, li van donar 5 punts de 5 perquè va dir, farem convenis amb associacions de pares d'alumnos per la contratació de cursos de natació especials. Però això va tenir 5 punts, entre altres coses. Això no ho va fer. I el senyor Reus i la validesa que era davant varen dir, això no és necessari que ho tinguin fins a 5 anys. Això ho havien de fer des del principi, igualment que el següent. Varen oferir una millora que se diu Setmana Biosaludable, allà on havien de posar a disposició dels col·legis, instituts del municipi, un programa de xerrades. No ho han fet. Clar que han fet coses en el seu institut, però no han fet la millora que els ofertaven. Després també varen dir que farien el següent. Farien un bono d'hotels. Y textualmente digo, pondremos en circulación talonarios a disposición de los hoteles y establecimientos de ámbito turístico que permita a sus huéspedes y clientes utilizar el centro deportivo con un 50% de la entrada de un día. Eso no se ha hecho. Fin de fe, 50
O sigui, talonaris en 50 usos a cada un dels hotels. No ho han fet. Hem anat a diferents hotels. I no saben res d'això. No ho han fet. Després també, varen dir que els equipos que se concentren a Son Cervera, que venen de l'estranger, els oferim un servicio de monitorització i valoració i serà gestionada per ODE. Això, que traguen 5 punts, només amb això ja se podria aplicar el que després explicaré de les penalitats. No, no, però si després, dins d'aquests 28 punts que jo deia, que de 30 n'hi donaren 28 punts, hi havia tota una sèrie de coses que havien d'oferir i la carpeta D7 de ser D8 és la més ampla perquè diu mejores. Mejores de l'empresa i per això, repeteix, 28 punts. Vien de fer cursos de formació que no han fet. Vien de fer campus multideportiu que no han fet. Voltes ciclistes solidàries, en concret una per donar dobbers a una fundació Venuda dels Corazones. No han fet. Vien de fer jornades de la promoció de l'activitat física. No van fer. No van fer. I el més greu és que li donaran 28 punts. Totes aquestes coses bastarien, repeteix, per dir, senyores, heu guanyat en el segon de 4 punts, perquè el segon va tenir 63 punts, de 4 punts, i resulta que el que li donen 28 punts, que el segon va tenir 16, perdó, 12 punts. Rata Esport 28, el segon 12. Un xeramull de coses, clar que n'han complides moltes, però aquestes no n'han complides. Per tant, l'Ajuntament el que havia de fer era el que diu es contracta i aplicar les penalitats. A més, curiosament, xerrant d'incompliments, l'estudi de viabilitat i d'explotació que va fer el mateix Ajuntament o que va encarregar va ser incapaç de posar unes mesures de manera que el llorencer, o el d'Artà, si ve aquí, pagui diferent que et servirà. Aquell dia paguen matrícules diferents si estan empadronats o no. Aquí s'havia d'haver posat a dins els estudis corresponents. No se va posar, no se va aconseguir necessari. De manera que els que han pagat amb impostos, la construcció, la reforma, ara paguem exactament igual pels abonaments que es dia fora del poble. Sí, però és que és curiós, perquè dins d'aquestes coses que sí que deia rates porten els seus oferiments, va oferir, dins d'aquests 28 punts, daremos un carnet deportivo a los empadronados de Son Cervera. Por 5 euros mensuales tendrán las siguientes ventajas. Coste cero en eventos de Rat Sport. Inscripción gratuita en pruebas deportivas convocadas por Rat Sport. Descuentos en cursos y campamentos. Monitorización de un entrenamiento mensual. Descuentos en material y servicios en establecimientos. El 90% de cerverins ni ho sabien que hi havia d'haver un carnet. I l'Ajuntament mira una altra banda. Troba que no hi ha incompliments. Troba que això té 5 anys per complir-lo. Això ho havia de complir des del primer moment. I ho dèiem clar i llampant. Què passa? Més coses que duen el programa i el contracte de l'Ajuntament en relació amb els empadronats. L'article F, o sigui, hi ha un article en el punt F que xerra. Els veïnats empadronats en el municipi han de tenir dret de prioritat d'inscripció i participació en les activitats organitzades en què s'estableixin un número màxim de places. És a dir, que si en aquests 2 anys i mig hi havia una convocatòria d'una activitat determinada amb un número concret, el poble Sant Amunt, que hi havia aquest article allà on tenien 10 dies ells de prioritat. Més coses. També deien, deien el següent en el ple de prescripcions tècniques. Amb igualtat de condicions econòmiques, les entitats i associacions esportives que tinguin conveni en vigor en l'Ajuntament per la promoció de disciplines esportives, el bàsquet, taekwondo, futbol, cervera, tots aquests, tindran prioritat en surt de les instal·lacions. Tindran prioritat. Ni ho saben que tenen aquest article. Però si el més greu és que l'Ajuntament no el diu a Rat Esport que dugui a terme això de residents. Només era una mica perquè el tema de residents també clama en el feu. Què passa? Tots aquests incompliments, allà on la batllessa va votar, i tots aquí de govern, els independents, tots van votar en contra de l'obertura d'aquest expedient informatiu. És curiós perquè tot això són intervencions a la televisió cerverina plenaris, allà on el senyor Barrientos, el senyor Cervera, la Natàlia i el senyor Ramon, tots ells han reconegut incompliments. Per exemple, dia 19 de març de 2015, en el minut 22, a Prets i Preguntes, el senyor Barrientos diu
no compleixen amb una sèrie de coses, en la pòlissa de seguros, en les neteges obligades, no acreditaren el pla de formació personal, no mostraren la carpeta sanitària, no han fet el carnet esportiu, no han fet els cursos de formació de salvament, no han fet els cursos sobre la legionelosis, etc, etc, etc. Tot això ho va dir, i què diu? Ja tenim unes eines perquè si continuen incomplint iniciarem una sèrie de penalitzacions. Això ho va dir 3 mesos abans d'anar sent. Però no ho varen fer. En el minut 39 va tornar a xerrar d'incompliments. De 100.000 euros. Ja va dir, ja ho vaig explicar l'altre dia per no saber res, va dir que sí, que si aquesta valoració que va encarregar l'Ajuntament de 41.000 euros li farien cas, no li han fet cas, però varen reconèixer després patins incompliments reconeguts. Senyor Ramon, ja en aquesta legislatura, 20 de juliol de 2015, per les preguntes, en el minut 29 va dir, mos han donat en Ramon, es que hi va votar en contra d'obrir un expedient l'altre dia, mos han donat compte que l'empresa no compleix, textualment. A la reunió de divendres 24 vos informarem a l'oposició de totes aquestes deficiències. De Natàlia, un parell de minuts després, 31,13. Jo el que puc dir és que el regidor d'Esports acaba de reconèixer que hi ha una sèrie d'incompliments i estem reclamant a l'empresa. Com diu en Jaume, del PP, aquest contracte és un dels més importants i volem el millor pel poble. Minut següent. Ramon, m'he llegit el contracte i he vist que hi ha una sèrie de deficiències. Molt bé. En el plenari de dia 7 de setembre de 2015, hi va haver un senyor del públic que va constatar que havia anat amb aigua freda, que no hi havia oxidoc. No hi havia oxidoc. Què vol dir això, que no hi havia oxidoc? Quan se comença una activitat de piscina, el reglament de piscina ho estableix beníssim, hi ha d'haver els aparatos de reanimació respiratòria que en cas d'ofegament d'un nen s'actuï tot d'una. Van estar 11 mesos sense oxidoc. I una d'aquestes inspeccions que he dit antes se va posar i la bellesa diu, bueno, si vàrem estar 11 mesos, però ja és. Clar que és, perquè la conselleria ho va detectar. I en aquest senyor, na Natàlia, en aquest senyor, públicament li va dir, és vera que m'està funcionant molt de temps sense oxidoi. Ho va reconèixer. I nosaltres sempre tenim la darrera responsabilitat. Molt bé, ja vaig acabar. De 9 de novembre de 2015, final d'enguany amb aquesta legislatura. Ramon, minut 29. Varen mirar els TCs de l'empresa en s'interventor i efectivament varen veure que hi havia incompliment de les dones de neteja. Va reconèixer? En els tècnics han vist que hi ha documentació que no és correcta. I si han de prendre mesures, s'aprendran mesures. Paraules de Ramon, 21 de gener, d'ara, de 2016. Va reconèixer incompliment de l'aigua. Ramon, minut 11,20, 21 de gener. És cert que a hores puntuals de l'aigua surt més freda del normal, sobretot a les dutxes. Varen tenir desperfectes acumulador, etc. Van estar mesos. Si hi hem passat en tot aquest tema, són incompliments i votaren en contra. Varen considerar que no havien de votar a favor. Molt bé. Incompliments de lo més important del contracte. La inversió famosa que han dit abans. La inversió famosa. Molt bé. Resulta que en el pleno de dia 21 de juliol, el senyor Ramon va dir aquestes falsedats, si ho dic així. Me sap greu, va xerrar tan durament. Més greu me sap que el poble no s'entemi i hagi de patir les conseqüències d'aquesta gestió d'un regidor d'esports, que el fet que sigui bona persona no queda entès que estigui fent el que toca. Va dir el següent. M'he mirat els dos peritatges i vull dir el següent. Resulta que això és el peritatge que l'Ajuntament va encarregar i va resultar amb un resultat de 41.000 euros. Bé, i damunt d'aquest peritatge, el senyor Ramon va dir el següent. Aquest peritatge generalitza, però no va a una màquina per una. Ni se miren el número de sèrie, ni les instruccions, no se miren pràcticament res. Això és el que va dir. No certifiquen quines peces estan oxidades. Això és el que va dir. Però quina és la realitat? I la realitat és la següent. Aquesta valoració, i ho posa clarament aquí, i ho posa tots els anexos que ara vos estic mostrant en fotos, tot això, jo dic que és una mentida i que la batllessa va consentir, no va dir res. I va dir el següent. Tot això ho va dir, i aquesta valoració especifica de manera escrita, fixeu-vos, l'any de compra de cada màquina, el preu de tarifa de cada màquina,
Fins i tot, el preu de compra tenint en compte un descompte mig per haver comprat una quantitat grossa. La devaluació del temps transcorregut. La devaluació per anomalia quan n'hi ha, que n'hi ha d'haver 25 en fotos. I finalment dona un valor actual a cada peça. Presenta informes en gràfics. Primer, xerra d'això, dels preus, de l'any. Però això després, fins i tot, diu el següent. El preu de cada peça és aquest, però sumada, són 114.000 euros. Però com que hi ha hagut uns anys de compra que són de segona mà, el preu de devaluació serien 51.000 euros. Però com que hi ha moltes peces que no estan bé, el preu final són 41.000 euros. És a dir, senyor Ramon, davant les dubtes d'en Barrientos i que encarreguen aquesta valoració, després de tenir això 15 mesos damunt la taula, molt sorprenen amb aquestes declaracions, en el juliol, això ho va dir en el juliol, dient falsedats. Jo no sé què farà l'empresa que va fer aquest informe, jo no ho sé. Si hi haurà accions contra les paraules d'en Ramon i sentiment de la baldesa, que és abogada, i que podria veure si realment... Vos vull dir una cosa. Aquesta valoració, si és incorrecta, no ho ha de dir en Ramon. Això ho ha de dir el tècnic de l'Ajuntament. Aquí sí que tenim una ocasió per xerrar els tècnics de l'Ajuntament per dir, mira, què trobava d'aquesta valoració? Ho han fet. Podrien haver xerrat amb l'enginyer de Son Cervera, de l'Ajuntament. Podrien haver xerrat amb els tots dos abogats de Son Cervera, amb l'interventor. No ho han fet. El senyor Ramon se dona la llibertat de fer de tècnic i dir que aquesta valoració no és correcta. I en canvi xerra d'un altre que la presenta en el gener del 2016 a Ratesport. Ratesport, ja me direu quina objectivitat ha de tenir aquesta valoració si la presenta Ratesport. Si tenim dubtes, hombre, si jo som el balde, i Ratesport no diu, bé, no, jo he encarregat una valoració a un enginyer de Madrid. Vale, perfecte, i ho posaria aquí damunt, perquè no té objectivitat aquesta, i en Ramon fa bandera d'aquesta. Ramon se posa de la part de l'empresa amb una valoració en contra de la valoració que hem encarregat nosaltres fa un any. Però això què és? I li van dir. Però tu a favor de qui estàs? Hem vist per les xarxes que li agrada la xerrada del que jo dic a les xarxes, com si fos un document oficial. Bueno, la valdesa aquest dia ha dit, no, és que se'n servirà tornat la vieja política, la demagògia. A més, això, no? És a dir, xerrant, no xerrant de dreta ni d'esquerres, on? Xerrant de gestió, xerrant del poliesportiu, és un tema escandalós. I no és fàcil fer el que estem fent l'oposició, perquè és que duim un any xerrant del poliesportiu. I el resultat quin és? El resultat és que m'ordiven que això exigirau. Bé, doncs, ara vull xerrar, ja vos he dit abans, que la senyora Batlessa va xerrar de que no hi havia expedients oberts. Jo hi deia, expedients oberts, vull repetir les paraules de la Batlessa en el darrer plenari del dia 16 d'agost, allà on va dir textualment que la conselleria no havia obert expedients sancionadors, que eren requeriments. Vale. I doi, avui vinc amb un resum que és públic, no vinc en sedactes, que potser sigui més dubtós, vinc amb un resum, mirau. Ho diré en castellà perquè l'entengui també la gent, que és un tema més tècnic. Hay un expediente sancionador número SA145/2015 a Ratesport, Son Cervera, con número de CIP tal, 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 tal. Instructor, señor, tal, tal, tal. Del resultado de la sala de inspección número AHVB número 155 del 17/11, etcétera, etcétera. Un segundo expediente sancionador número SA de sanció 213/2015. Amb aquests dos expedients sancionadors, no requeriments, amb aquests dos expedients, diu el següent. Resolució, bueno, en el segon expedient sancionador, l'inspector ja diu, la inspección actuante hace constar la persistencia en el tiempo de la conducta infractora de Ratesport. Resolución de inicio de procedimiento sancionador referente a infracciones en materia. Los hechos descritos por la inspección pueden ser constitutivos de una falta grave, de acuerdo con la normativa Real Decreto tal, Orden tal, y de acuerdo con el artículo 36 de la Ley 14 de General de Sanidad,
puede ser sancionada la empresa con multas de entre 3.000 y 15.000 euros. Resolución de esos expedientes sancionadores. Expedientes sancionadores abiertos. Digo, se inicia el procedimiento sancionador a Ratsport. 2. Se designa como instructora a fulanito de tal. Otorgamos un término de 15 días hábiles para que haga alegaciones. Notificamos esta resolución a la entidad interesada. Palma, 3 de novembre de 2015. Se Valdés va mentir. Va dir que no hi havia expedients oberts sancionadors, minimitzant. El plet de condicions, el contracte, xerra. L'article 37. Tindran la consideració de faltes molt greus, que les faltes molt greus, fins al vostre, les faltes molt greus, impliquen multa fins a 18.000 euros, inclús permet la resolució del contracte. Molt bé, jo hi... Un punt de les faltes molt greus diu la prestació manifestament defectuosa o irregular del servei amb incompliment gravíssim de les condicions establertes en el contracte. Això seria una falta molt greu. Molt bé, però és que prestació irregular. Si hem estat mesos amb aigua freda, si hem estat més d'un any sense oxidoc, si hem estat amb els vidres romputs més d'un any, si hi ha hagut més de 50 deficiències que m'haurà fet una administració autonòmica. Un altre punt. Si un incompliment molt greu, això seria falta molt greu, un incompliment molt greu de les obligacions fiscals. Però si fa un any que demanem els 347, no el volen saber si aquesta factura de 100.000 euros presentada ha pagat si va de 20.000 euros. Volen saber, eh? La faldesa va dir, la factura molt demostra el pagament. No, la factura demostra les obligacions tributaris, però si no han justificant de pagament, un recibí, una transferència bancària, nosaltres tenim dubtes i ells també. Perquè quan van demanar la valoració d'una empresa privada, per què dubten de si han pagat els 100.000 euros? Molt bé, aquí les penalitats ho diuen com a falta molt greu. Troben que no han de fer cap expedient ni tan sol d'informatiu. A un altre diuen, és falta molt greu, el punt G de les penalitats, la no utilització de recursos tècnics, humans, econòmics, ofertats. Però és que, ja l'he dit, si no han fet el que van oferir el pla de neteja, si no han fet tot el que he dit del carnet, dels convenis, tot això no ho han fet. Més, el més important, H, és una falta molt greu l'incompliment de les obligacions d'inversió inicial previstes en aquest pla i en l'acord d'adjudicació. D'inversió inicial prevista, la més important és de 100.000 euros. No vos pareix que haurien de fer tots una pinya si hi ha dubtes i dir, mira, empresa, escolta, jo no sé si t'ho puc demanar, no sé si t'ho puc demanar, escolta, però ajuda-mos. Com m'has pagat en això? Com has pagat aquests 100.000 euros? Perquè en teoria l'ha pagat. Nosaltres tenim dubtes. No deien que la factura sigui falsa, però la factura no demostra el pagament. Per tant, què fan ells? Consideren que no, consideren que exageran, en Ramon diu mentides de les valoracions, però si ho tenim damunt la taula, si fa 15 mesos que ho tenen damunt la taula. Molt bé. Després també hi ha el darrer punt de falta molt greu. Punt K. S'incompliment gravíssim o reiterat sobre tarifes o preus a càrrec de persones usuaris. Durant 2 anys, aquesta empresa estava cobrant, si tu no anaves a fer activitats un mes, 12 euros. Això no havia passat per plenaris. Això és una falta molt greu, independentment del que suposi, és una falta molt greu. En totes aquestes coses no han fet cap expedient. I han considerat que ni tan sol havia de ser un expedient informatiu. Bueno, jo ja vaig acabant i també vull acabar dient el següent. A dins el contracte diu el següent. Drets i prerrogatives de l'Ajuntament. Article 41. L'Ajuntament, el plenari, l'òrgan de contractació, té els següents drets. Té el dret d'interpretar el contracte i resoldre els dubtes que ofereixi el seu compliment. Anem a veure. Si aquesta empresa diu que ha presentat 100.000 euros i nosaltres un de 41.000, l'Ajuntament, si té dubtes, pot interpretar el que el consideri. No ho fa. Després també, tenim el dret de vigilar i controlar el compliment de les obligacions. Ja ho veig de quina manera ho fan. També tenim els drets d'imposar als concessionaris les penalitats pertinents. Ni una, ni expedients oberts. Fiscalitzar la gestió. I fixeu vos, tenim els drets de rescatar la concessió. De rescatar la concessió tenim aquest dret. I a dins d'aquest dret també de la resolució, l'article 34 ja ho té previst, perquè són 25 anys, i diu el següent, seran causes de resolució del contracte a rescat per motiu d'interès públic. Clar, que on pensam que es podria fer rescat per interès públic? És que si en tot el que estem dient no hi ha interès públic, per suposat que nosaltres pensaríem que la resolució se podria aplicar a aquest article.
També es poden ser causa de resolució la comissió de faltes molt greus. Però és que si l'Ajuntament no inicia expedients, no hi haurà mai l'argument per poder fer la resolució. I no, ho troben que no. Igual que un policia. Imagineu-vos si un policia ho vaig dir en el ple, durant un any no posi multes. I digués, bé, senyora, això no ho fessis així. No, no, l'Ajuntament posa multes de 80 euros per una ratxa groga. I per construccions il·legals menors estan posant moltes multes. Aquí no. Aquí amb una concessió generosa i escandalosa, resulta que ens trobem en que molt incompliments i ni s'obre expedient. Però és que tenen l'obligació, l'equip de govern de fer-ho. Els dos bés no surten d'ells. Els dos bés, això també ho vull dir. La baldesa ens costa 52.000 euros cada any. Jo crec que ha de fer complir els contractes que estan. El regidor d'esports amb un 50% que hauria de fer de 8 hores i mitja de feina a la setmana i d'uns 60 setmanes que jo ho dut que hagi fet de 8 hores de feina en deports perquè no m'ho està demostrant. Fa moltes coses, però ens costa 24.000 euros, ens costa entre seguretat social i retribució amb 24.000 euros. I tot el que estem pagant, ja he dit abans, 120.000 euros entre llum, ho paguem tots. I aquesta gent, en 9 anys, ens ha posat més de 10 milions. I aquesta gent, que són respectables, per suposat. Perquè no és vera que tots els polítics no facin res. Clar que han fet una feinada en 9 anys, però la realitat és que és. Clar que estem contents amb la poliesportiva de les instal·lacions, però no de la concessió. I la gent de Son Cervera, molta de gent se demana, però en quin cost tenim això obert? Aleshores, la darrera cosa que afecta a la Baldesa. La Baldesa era la regidora d'Urbanisme l'any 2013, quan se va fer la concessió d'aquesta concessió Rafesport. Aquesta gent, i això et s'aprova, a dins els 28 punts de 30, va oferir 3 pistes de pàdel, aquí, tal qual, amb 70.000 euros de pressupost. 3 pistes de pàdel. Per això li donaren més punts. El regidor d'Urbanisme ho va saber en el setembre, quan aquesta gent va guanyar el concurs. Aleshores, ella era la principal responsable com a regidora d'Urbanisme, la senyora Natàlia Troia, de condicionar els terrenos. Ho podria haver fet en 2 mesos, o en 3. Han passat 30 mesos. De 7 mesos com a regidora d'Urbanisme fins al juny de l'any passat i 13 mesos de Baldesa. I m'ho diuen el ple. Bueno, sí, mos han retrasat una mica, però ara ho farem. Ara ho farem, però si això fa un any que mos ho diu. Això és la senyora Baldesa, que era regidora d'Urbanisme, que també va votar a favor d'aquesta concessió. Que de manera molt hàbil intenten, això és d'en Barrientos, això és d'en Ramon, això no és meu, no, tu ets la Baldesa. I per això, i vaig acabant, on demanarà públicament, i ho registrarem, però demanem la dimissió del regidor d'Esports d'en Ramon Reus i demanem la dimissió de la Baldesa, Natàlia Troia, que en un any ha votat en contra dues vegades a investigar coses que no són coses menors, que té quasi tota la culpa dels terrenos que no estiguin en condicions, que ha dit mentides de Montsanitat, que ha dit mentides en quant que tenen 5 anys per arreglar això. No és vera, no tenen 5 anys. Aquesta empresa tot això ho havia de fer des del primer minut. I demanar-se dimissió, per suposat. Sense cridar, sense insultar. Nosaltres som oposició. És ingrata també aquesta feina. I mos sap greu que mos manipulin i que diguin que ho feim com una cosa personal. M'estan criticant que vaig dimitir fa 13 anys. Pitjor vaig estar jo, ja vaig dimitir. Ara he tornat. Escolta, el poble ha votat, i ha votat el que ha. Ha votat que sigui val la Natàlia, ha votat que el PP més i on sigui oposició, i això és el que estem fent. I no és un tema menor. És que Riu Bici s'ha de tancar sense investigació. Doncs clar, no anirem en el jutge pagant 30.000 euros quan te cobren 350 cada mes. Però aquest tema no està tancat. Això ha de durar 25 anys i és ben necessari que el poble estigui informat. Clar que no dimitirà, possiblement. Ells són 9, nosaltres 8. Però no s'ha de demanar la dimissió cada 2 per 3. Però considerem que aquests arguments són prou contundents com perquè se faci un canvi de direcció, no aconseguiran la dimissió d'aquestes dues persones que fan la feina que ells consideren que han de fer, perquè nosaltres no estem d'acord. I per què va donar-se gràcies també a la televisió cervellina,
perquè és l'eina que permet que aquestes coses se puguin explicar i que ells vinguin a rebetre-ho i poden fer debat si volen. Tot el que he dit, jo tinc els papers i els assumesc. I no hi ha hagut interrupcions. La Valdés és la presidenta del pleno. Però això no l'autoritza a utilitzar aquest poder per tallar, per orientar, sobretot quan és un plenari que l'oposició ha demanat. Moltes gràcies. Fins un altre dia.